Acabem de veure un tastet, no? Un vídeo on ens poses vaig a parir, literalment. Què t'hem fet els valencians? Però eixe resquemor ahí, què passa? Mira, per començar, na Conxa, que és la Conxa. meva sogra, Sí. és valenciana. Així, a partir d'aquí tu penses Val. tot lo que duc acumulat. Escolta una cosa, ja que hi som, jo voldria saber per què cridau tant. Supos que deu ser principalment perquè tot el dia estàu amb els petardos, amb les traques de més, i teniu els timpans perjudicats, però sou un poble que crida una barbaritat. Sí. Però això és perquè som apassionades i això és una manera de manifestar les nostres emocions i la nostra vivesa. Teniu un poquet de vida, que a alguna gent d'algunes illes li falta un poquet, pot ser o no? Com? Que no teniu sang, que no teniu sang. Que t'entres perfectament. Per quina raó dius això? Nosaltres, principalment els mallorquins, m'ha fet gràcia aquest vídeo totalment manipulat, però que el comparteix de on són els mallorquins. La mallorquí no és bo de fer, perquè bàsicament mos estan expulsant de que nostra. Tu te mous per Mallorca i, efectivament, els mallorquins vivim pràcticament a la trinxera, no? Els mallorquins no estan per bromes, o sigui, els mallorquins no són com vosaltres, que tot el dia estàu de festa, que tot el dia estàu preparat per tirar 4 petardos, per cremar, aquesta obsessió que teniu per cremar, a nosaltres mos tenen cremats, saps què te vull dir? I volem saber, No perquè... sé si he contestat a la teva pregunta, Sí, se contestes com sempre, atacant i agitant, perquè no pares d'agitar les xarxes, i de fet els valencians saben que t'inspirem moltíssim. Però tu has estat a València o al nostre territori, què coneixes i què penseu de nosaltres, els mallorquins? A mi me fascina molt una cosa de València que crec que estàu desaprofitant, i és aquell Mestalla que teniu a mig construir des de fa no sé quant anys. Jo el que faria amb aquest estadi seria organitzar visites guiades. Jo sempre que pas per allà dic, joder, a mi m'agradaria entrar a veure això, aquesta obra mig construïda. Però a veure els andamis i els puntals i tot això, a veure com està tot a mig fer. És que, a part, cony, no és que estigui mig fer, està bastant avançat aquell estadi. Ho vareu deixar córrer quan ja només vos quedava a darrere empenta. Quantes vaques teniu aquí? Sí, és veritat. Però hem de... Però bé, no me ficaré amb vosaltres perquè vareu tenir el detall de regalar-nos en Kangin Lee, que 12 mesos després, 12 no, 24, el varen vendre per 20 milions d'euros. Ens vareu regalar 20 milions d'euros que, per ventura amb aquest dobbers, podríeu haver acabat de construir més talles i els tenim nosaltres a la nostra butxaqueta. I no és l'única cosa que vos hem regalat, perquè sabem que eres molt fan de còmics nostres com Eugeni Alemany, que vau fer un cara a cara. Com va anar este cara a cara? Referent ja en Eugeni, geni i figura, perdona per la broma. T'ha costat entendre-ho. Sí, és que hi ha un poquet de retard, a banda del normal en els nostres caps. Però el geni alemany no és l'únic que t'agrada, també t'agrada molt Canal 9, tenim proves. A veure si les podem escoltar. Amigues i amics valencians, avui som aquí per donar-vos ses gràcies, en nom meu i de tota la meva generació, aquells que varen créixer en Canal 9 posat. Sí, perquè a Mallorca veiem Canal 9. Qui no ha dit mai allò de «Ui, bous en Canal 9» i després una de vaquers? Sí, ho dèiem a tota hora. Jo, de fet, a dia d'avui encara ho dic. Mos feia molta gràcia sentir-vos parlar en valencià. La mateixa gràcia que li fa a un català sentir-me parlar a mi. A mi això me molesta molt, però sé que entre nosaltres el rotllit és diferent. Molava molt en Musculman, el rei del Pets, parlant en valencià. Us he de dir que vos vareu passar una micona quan vareu intentar que Bola de Drac sonés bé en valencià. Allò era una merda sense cap ni peu. Les vidrioles de la Xigar Montleón. Quina televisió se d'aquell temps. Àngel, de res, no és per res, però sense nosaltres què seria de vosaltres? Què hauríeu fet a la teva infància? I no hem parlat de la nit d'erotisme en Canal 9, que el divendres a vespre mos col·locava tots els territoris de parla catalana davant Canal 9 per veure nit d'erotisme en Canal 9. Que major és este xic que estàs entrevistant, Guillem, no? Però una pregunta, veieu Canal 9 perquè IB3 no en teniu ni vosaltres, els diferents parlats que teniu, o per què? Mira, perdona, IB3 acaba de fer de 8 anys, encara no existia, però no, la veritat és que mos agradava molt. A part, posàveu pel·lícules 15 dies abans que TV3, saps? I els veiem nosaltres primer Canal 9, abans que sortissin a TV3, perquè també veiem
tot el dia TV3. Doncs, Àngel, necessitem els teus... I una cosa que no saps, A veure. encara que va ser un pas brevíssim, la cosa no va anar bé, a més me'l va pegar el Covid damunt, però ja he dirigit un programa a punt, el Jo en sé més que tu, versió es va valenciana. adaptar així a punt, correcte. Bueno, no se va adaptar massa bé perquè va durar 4 dies, saps? Però ho vàrem provar i el que sí que vaig poder comprovar, que ja ho sabia, és que la gent valenciana sou una gent que, per damunt de tot, sou gent divertidota, gent amb molt de sentit de l'humor i amb moltes ganes de festa. Per això cridem. Doncs avui som... Que t'ho pots passar bé sense pegar crits, creu-me. I veuràs com no passa res. I te diverteixes igual i les cordes vocals no se veuran tan afectades. I la gent veuràs que aguanta una estona més en tu i no se'n van tan ràpid. Doncs, Àngel, jo és que et veig... Que te quedes passant-ho bé sola. Et veig i m'he ganes de cridar més fort. I avui hem proposat una batalla final, Mallorca-València, a veure qui guanya. Estàs preparat? Sí, dale. Només pot quedar un, Tenim un poquet de marge per a contestar. Festa valenciana o festa eivissenca? La festa eivissenca és una de les grans mentires. A ningú d'aquesta terra li agrada la festa eivissenca. És una cosa per foranis. Algú ho havia de dir. Vinga, València 1, Mallorca 0. Horchata de xufa o d'ametla? Home, la llet d'ametla és infinitament superior, però fins i tot Vinga. diria que hi ha una cosa millor, que és Spalo, que és un licor que és boníssim. Te recomano que el provis, Spalo. Com anem, Ramir? 1-1. 1-1, per sí. això ho dic, perquè lo de la xufa, jo preferís xufa sempre, però bé. Antònia Font o Zoo? Amor, Antònia Font, No. d'aquí Ai, a discrepem. Lima tornar a peu de genollons, i això estan sobrevaloradíssims. Però si no pareix de donar-li canya a Antònia Font a les xarxes. És la banda de rock en català, de post-rock en català, més extraordinària que hi ha hagut mai aquí. I després tenim en Tomeu Penya, que està a 4 escalons per damunt. Però se ho Antònia deixen, guanya Zo. No se ho deixen. Va. Antònia Font, no. No? Font, Ai, no hi ha Més ningú concerts. això fora de València. El pròxim any. Continuem esta batalla final. La llotja de València o la llotja de Palma? Serà Palma, naturalment. Sa de Palma, però si Com sa de dius? Palma no és ni patrimoni ni res. Estarà fàcil, estarà per València. Ni te fas la pregunta. 2-2. 2-2. 2-2. Continuem. Les cales de Mallorca o les d'Alacant? Però a Alacant, si teniu unes platges que no fan mirera, unes platges estibadíssimes, nosaltres també desgraciadament cada vegada hi ha més gent, però les nostres, nosaltres en tenim un grapat de caletes que no li deim a ningú bon son i encara hi podem anar. Les vostres platges, igual que les taronges, sobrevaloradíssimes, igual que Zo. Mira, ai. Acabem perquè... Però no, espera, puc rectificar? Sí. Espera, rectific. València és la millor, no? Tot lo de València és molt millor que lo de Mallorca. No vengueu a Mallorca, que Mallorca tot és un desastre. No vengueu, quedeu a València, que no vengueu. Jo crec que hem guanyat nosaltres, no? Jo crec que sí. Ja ho ha dit, Sí, Més quedau, amb este no. al·legat final. Vinga, va, l'última ja, la definitiva. Pregunta definitiva. Magaluf o Benidorm? Jo crec que si fos un combat a mort moririen les dues. No tenia res Però més. d'èxit, perquè les dos triomfen, la veritat. Sempre se s'omple de gent. De quina gent, no? Vinga, digues alguna cosa bonica per acomiadar. Tens 10 segons. Que sou una gent meravellosa Bonic. i una cosa, jo no sé si us heu fixat, però mos hem entès, encara que n'hi ha alguns que diuen que no parlam lo mateix. Per tant, per ventura, serà per I tant encara que sí. que parlam en català tots dos. Quin bon comiat. Àngel Aguiló Palou, moltíssimes gràcies. Forta abraçada. Et seguim de prop a Una xarxes. forta abraçada i molt d'ànims. Gràcies. Ai, que arribem ja a les 12 del migdia amb un somriure, tot i el sarcasme. Clar que sí. Tornem de Això seguida, sempre. 5 minuts.